Bona tarda a tothom. Bona tarda. Deixeu parlar, i si no us agrada, deixeu després. Deixeu-me parlar. Benvolguda alcaldessa, benvolgut president. Vull que sàpigues que per mi és un veritable honor haver pogut acceptar la teva invitació de fer-vos costat en el que és un esdeveniment dels més importants que es poden fer en un poble, perquè veig esperit de poble, que és les festes populars. Què és una festa popular? Una festa popular és quan tots ens reunim a l'espai públic, fem un esforç per construir una oferta lúdica que posem al servei de tothom, i una cosa molt important que tu has assenyalat en el teu discurs, que és que ens obrim i ens agrada que la gent ens digui alguna cosa. Jo espero que n'estigueu molt de la festa. ¿Qué coño es esto de la UDEF?